Les 5 i 4 minuts, estem en directe en la Panderola des de casa. Ja sabeu que avui dilluns tenim el nostre benvolgut Joan Lledó, que està en directe des del Museu de Ciències Naturals del Carme d'Onda. Abans d'acabar el programa ens faràs un recorregut per veure el museu. També tenim a Sandra. En breu tindrem a Toni Ballester de Pamesa per tal de seguir parlant de l'aposta de Medi TV contra el despoblament i per conèixer un poc més a fons l'acord al que ha arribat l'empresa Pamesa amb la Todolella per tal de crear 30 llocs de treball. Però abans ja sabeu que a esta casa ens encanta estar al costat sempre d'aquells projectes que ens fan més solidaris i ens fan tindre més cor, no? I és que sabeu que l'associació Cazarretos, una organització sense ànim de lucre, que està conformada per corredors de muntanya de la província de Castelló, es van ficar el repte que fins al 24 de juliol aconseguir que la gent poguera col·laborar per tal de que Gerard, un xicuelo de 18 anys amb paràlisi completa, val? Poguera tindre el seu elevador d'escales. Necessitaven arreplegar 3.600 euros. Era els diners que els faltava per tal de poder comprar l'escala. I avui el protagonista és Guillermo Gil, amb paràlisi cerebral infantil també, i els seus pares, Armando Gil i Alicia García, són els que ens recorden de quina manera poder contribuir i col·laborar d'ací al dia 24 de juliol. Queden 4 dies. Hola, nosaltres realitzem quilòmetres per al reto de Gerard, per aconseguir un salvascaleres. Podeu unir-se a nosaltres i col·laborar per 0,50 cèntims per quilòmetre. Entreu en www.cazarretos.org i col·labora en el reto de Gerard. Ànim, sumem quilòmetres per ell. Vinga, xics, anem a córrer. Això només. Ànimo, quilòmetres. Vale, Guille, dili quilòmetres per a Gerard. Vinga. Adeu. I continuem a l'interior de la província perquè ens apassiona el món dels dinosaures. Llàstima que Joan Lledó i el museu no en tinga un. Tens alguna resta? Fòssil sí que sabem quin tens, però dinosaure... No, però tinc uns ossos de dinosaure que es va cedir l'Ajuntament de Cinctorres i són unes rèpliques, d'un fèmur i de vèrtebres de dinosaures. I això sí, molts fòssils, la veritat és que sí, però dinosaures, llevat del temps que vam tindre que ens els va cedir el Museu de Cinctorres per una exposició en concret, no en tenim massa. No. Vale, pues que sapigueu que a la província de Castelló en els últims 20 anys s'han descrit 148 noves espècies, això forma part del patrimoni d'esta meravellosa província. José Miguel Gasulla i el món de la paleontologia. Bona vesprada. Tot el que hem estat parlant estos dies s'ha transformat en una quantitat de treballs d'investigació molt important per part de diferents, com deia al principi, institucions que han estat treballant en la cantera del Mas de la Parreta, des de la Universitat Autònoma de Madrid, passant per la Universitat de Barcelona, passant per la UNED, passant per diferents altres investigacions i altres grups d'investigació, com pugui ser el grup Repsol. En definitiva, moltíssima gent que ha estat investigant en la cantera del Mas de la Parreta. Per a que se faci una idea, doncs, per exemple, la meva tesis doctoral està feta precisament en els dinosaures de la cantera. Una part d'una altra tesis doctoral, concretament de tortugues, per part d'Adam Pérez, un gran especialista, doncs, també ocupa una part important la cantera. S'ha fet una tesis també de llicenciatura de la cantera per part d'una geòloga. S'han fet dos treballs d'investigació de doctorat, un per la meva part i un altre per una altra investigadora, Anna Jorquera, que estudiava precisament els rèptils marins que diem l'altre dia, els plesiosaures. Què més? Pues hem publicat 12 articles
6 en les revistes que es diuen dels Science Citation Index, és a dir, de les que estan indexades a nivell mundial. 8 comunicacions i conferències per a congressos, 8 pòsters per a congressos, 6 per a congressos internacionals, un, per exemple, en Yorkshire, en Gran Bretanya, un altre que es va fer en Terol, un altre en Berlín, un altre que s'ha fet en Brussel·les, inclús en els Estats Units, en Las Vegas i en Los Angeles. En definitiva, això ha significat també eixides de camp per a cursos de doctorat i tècnics en geologia, participació en jornades de mineria del Col·legi Oficial d'Enginyers Tècnics de Mines de Castelló. També se va intervir, en la parreta han estat les jornades, s'han vingut a treballar gent de les jornades de la Societat Espanyola de Paleontologia i del novè trobament de joves investigadors en paleontologia que han estat també treballant i visitant la zona de la cantera del Mas de la Parreta. Tot això ha significat pues, que la cantera del Mas de la Parreta, com sempre hem dit, ha ocupat un lloc molt important en la investigació paleontològica de la comarca dels Ports, de la província de Castelló, de la Comunitat Valenciana, de la Península Ibèrica i del reste d'Europa. Bé, ja sabeu que MediTV està en contra del despoblament i anem a parlar d'un projecte que ens entusiasma. Es va entusiasmar en el moment que coneixíem que l'Ajuntament de la Todolella i la firma PAMESA s'han unit en una iniciativa públic-privada per a impulsar el Pitalaero, Societat Limitada, un projecte empresarial que té per objectiu la creació de fins a 30 llocs de treball fixes i estables en la localitat en la lluita contra el despoblament rural. Parlem ara amb el director tècnic de PAMESA, Toni Ballester. Toni, bona vesprada, benvingut a MediTV. Hola, bona vesprada. Conteu-nos, l'objectiu ja sabem que és evitar el despoblament rural, però com arriba a quallar aquesta iniciativa i què és el que passarà a la Todolella? La labor social de PAMESA sempre hem estat al costat de la gent més desfavorida. Nosaltres ja tenim el projecte social de persones discapacitades des de fa molts anys i ara hem volgut ajudar un poc a la Castelló despoblat. Aquest projecte s'ha presentat en una reunió dels alcaldes d'Esports i va així a Todolella, s'ha de fer davant i amb això hem intentat fer un projecte i ficar-lo en funcionament. Per tant, va ser una proposta que es va plantejar a diversos alcaldes de les comarques dels Ports i la Todolella va ser la que va dir, nosaltres sí que volem... Nosaltres anem a fer allò. Sí. Què és el que van a fer exactament, Toni? Pues el que van a fer és ensamblar un muntatge de malles de composicions ceràmiques que després seran distribuïdes en les grans superfícies i en els nostres clients per arreu del món. Ah, molt bé. I si l'objectiu d'evitar el despoblament es limitarà només a la Todolella o PAMESA continua pensant i buscant noves fórmules per a que això no siga l'única iniciativa, sinó que n'hi hagin més? A veure, anem a ficar-nos un poc en situació. Si a la Todolella hem de buscar 30 persones, difícilment anem a trobar-les. Sí? Ara estem parlant d'una zona on la densitat de població és molt baixeta, on la mà d'obra tampoc és molt alta, la que d'això, entonces anem a abarcar el que el centre estiga en Todolella, no vol dir que anem a tindre gent empleada a Todolella, abarcarem pues, els 14 o 15 pobles de la comarca, doncs tindran una opció de treball allí. Quan vau plantejar això als ajuntaments, quina va ser la reacció dels propis? Pues, en principi, un poc d'escepticisme i després pues, la Todolella va ser el que va ficar més il·lusió, més ganes de moure i ara hi ha una gran expectació respecte a això i la gent amb molta esperança, la gent amb moltes ganes de tornar al poble
i gent que no pare de demanar la feina. La veritat és que és una de les iniciatives més importants que s'ha fet en els últims temps en quant a este tema, evitar el despoblament. Quan començareu ja un poc tot? Les entrevistes per als candidats per a ocupar els llocs de treball? Quan se començarà a treballar? Però, a veure, la gestió tant de personal i de l'empresa, això va ser tot cosa de l'Ajuntament de la Todolella o de l'empresa, en aquest cas, de l'Aero. I aquesta gestió la van a fer ells. Nosaltres hi estarem informats de tot, però no anem a intervindre directament dins de l'empresa. L'empresa intervenen només l'Ajuntament i les persones delegades. Doncs el normal és que de mitjans de setembre a primers d'octubre es comencem a treballar i a produir ja i en tot l'Ovella. Per tant, això està ahí. Sí, sí. Ja temps per a acabar de gaudir de l'estiu i automàticament a ficar-se les piles. Teniu comptabilitzat la quantitat de treball que arribaran a fer? Me referís estos 30 treballadors? Bé, nosaltres esperem estar fent entre 400 i 500 metres de malles diàries. Mos podries contar en què consisteixen les malles per als que no tenim ni idea del món de la ceràmica? Jo almenys sóc una. Normalment, pues això està lletge, que no sàpiga el món de la ceràmica. Anem a veure, expliques tu que eres l'expert i el professional, perquè tal vegada, si ho conte jo, igual em fica un poc en la pata. Bueno, pues el treball consistís des de Pamesa, s'envia material tallat a les mesures corresponents per fer les malles, que després van en uns mòlegs, on la gent fica les peces, segons les medides, segons els colors que se demanen en aquest moment, i a partir d'ahí se passa a emmallar en una màquina automàtica, assecat i se selecciona i s'encaixa. És un treball prou manual i que requereix pues, un cert gust a l'hora de fer la feina. El lloc de treball, el magatzem o el local on se ubiquen, això ho fica l'Ajuntament? Sí, sí, sí. I el material, la maquinària que es necessita la fica Pamesa? La maquinària és 100% de Pamesa. Ahà. Bueno, i entonces el local ja el teniu? Sí. El local ja l'Ajuntament ha portat un local, un magatzem que ja tenia l'Ajuntament de Todolella, i ara el dedicarà a fer l'empreseta esta, l'Hospital Aero. El Pital Aero. Quin significat té per a la Todolella, el Pital Aero? Pues, segons el que hem pogut averiguar, pues, era un pi que quan va haver un incendi, era l'únic pi que se va salvar en la mola de la Todolella. I és d'ahir venia la tradició de que s'ajuntava la gent, per lo que jo sé, de que quan anaven de festa a Bordó, les dones que de festa mentira, quan els homes anaven a segar a Bordó, se trobaven les dones i els més fills ahir al terme. Ahir en el pit a l'aero. Que bonico. Jo aquí dos, Sandra Segarra, voleu fer-li alguna pregunta a Toni? Sí, Toni. Sí, bueno, tenen algun estudi sobre l'impacte que pot tindre una instal·lació d'aquestes característiques sobre un poble també molt particular i amb una població reduïda? Nosaltres l'impacte esperem que sigui el major possible, més que res, tornar a revitalitzar el poble i tots els voltants del poble. Pensem que tornarà a haver molta gent que tornarà al poble i possiblement pues, econòmicament totes les xicotetes empreses, barets, tendetes, pues, poden tornar a veure si es tornen a ficar en marxa. I si té previst per més una activitat d'aquestes característiques en més pobles de la província, bé siga aquesta o bé siga una altra? Ja ho havia preguntat jo, Joan Lledó. Ah, Morales estem treballant en 38 centres de persones discapacitades al voltant de tota la comunitat. Entonces ara tornem a obrir un altre front i l'obrim en tot l'ella i no estem mai tancats a res. Pot ser que si tot va bé i n'hi ha molta feina, doncs puguem buscar altres suïcides. Sandra, sí, al principi de l'entrevista estàvem comentant que a lo millor no hi hauria prou mà d'obra a Todolella i que haurien de buscar a la gent del voltant, però bueno, tal vegada hi ha gent ara que ens està escoltant que podria alquilar-se un local i sentar-se allà a Todolella i això ja seria un requisit per a entrar a treballar, no?
Ahora, perdona que no tantes. No, lo que vol dir és que gent que ens està escoltant podria censar-se en alguna població de l'interior, evidentment, i poder ser un dels candidats a presentar-se a un dels llocs de treball, perquè quins són els requisits? Això, ja ho he dit, que això ja ho fa l'empresa, ja ho fa el Pitalaero, no ho fem des de Pamesa. Clar, pues seria possible que si es censaren a la Todolella, que estigueren censats, poder treballar, perquè és el que diu. En 2018 hi havia comptabilitzat 138 habitants a la Todolella, no sé com estarà en aquests moments, però és difícil que hagi augmentat la població, tot el contrari, el més probable és que en els dos últims anys hagi descendit. La veritat és que ens encanta que aquesta història puga inspirar a la resta d'empreses taulelleres de la província de Castelló i que el ser pionera en una iniciativa d'aquestes característiques puga trufar l'interior de seus taulelleres de la quantitat i quantitat d'empreses que tenim així. Toni, transmetis a tot l'equip pensante d'esta genial idea i esperem que sigueu inspiració per a moltes altres per a que això es repetisca. De la mateixa manera que Pamesa lluita contra el despoblament, Medi TV s'ha ficat també mans en l'assumpte per tal de promocionar aquest interior tan meravellós. Per cert, et puc preguntar, Toni, tu d'on eres? Jo de Onda. Tu de Onda. Pues és que no fa falta que te diga res més. Teniu ahí un embals, el Desitjar, que és una meravella. El museu. El museu que està ara Joan Lidó, que és el director del museu. Però com és, tu com valoraries que és la província de Castelló, Toni? Com la valoraria? Clar. Pues jo crec que és una de les províncies millors d'Espanya, no? Clar que sí. Això ni se pregunta, s'afirma directament. Jo crec que ens falta un poquet arreglar un poc el tema agrícola, però crec que el tema industrial no funciona i el tema agrícola sí que el tenim un poc més de la mà de Déu. I crec que algú hauria de ficar alguna cosa més d'esforç, eh? Clar, també ens preocupa el tema de l'agricultura perquè el que no volem és que canviï el paisatge. Volem combinar paisatge agrícola en l'industrial. Això és riquea per a totes les comarques i per a tota la província de Castelló. Bé, Toni, ha sigut un plaer parlar amb tu. Vale? Una cosa, la pròxima vegada que parlem amb tu, el bolígrafo el deixes en la taula. El dia més el bolígrafo... Està viu. Bueno, Toni, ja sabeu, iniciatives que tracten de lluitar contra el despoblament de la província. La província de Castelló és una de les províncies de les tres de la Comunitat Valenciana en més risc de despoblament. Quasi 80 pobles estan en risc. Tenim que lluitar i, sobretot, aquells empresaris que podeu fer algo com estos, tireu endavant iniciatives i que este projecte siga inspiració per a la resta. No me digueu que no és xulo. Ha hagut un moment que se m'ha ficat la carn de gallina. De veure, això pot manejar economia a l'interior. A veure, tinc en compte una cosa que és primordial per als pobles d'interior. Que hi ha una empresa de les característiques de Pamesa que indubtablement li haurà costat el seu esforç, però molt menys esforç que si a lo millor tu o jo ens ficarem a intentar fer un projecte allà dins, no? Entre altres, per la seva capacitat econòmica. Però el que fa falta sempre és voluntat. I si no hi ha voluntat, no hi ha res. I des de Pamesa s'ha tingut la voluntat per els motius que siga, i indubtablement són molt d'alabar, i són molt de dir-los xapó per la iniciativa i ojalà hi haguem més coses, més empreses que intenten portar als pobles d'interior pues, xicotetes activitats que aquestes xicotetes activitats permeten que potser 10 famílies, 15 famílies s'estabilitzen allí i els pròxims 20 o 25 anys el número de persones s'incrementa notablement. Perquè 30 persones anem a veure, en la Todolella, de les 130 persones que hi ha censades, pues, probablement el 80 o el 85% tindran més de 65 anys. Val? I la resta pues, són els que tenen el bar, l'hotel de turisme rural, d'allí dalt del santuari, de la Balma, o coses així. No?
puc referir-me jo que 30 llocs de treball en un poble d'aquestes característiques és fonamental, és importantíssim. I que torno a repetir, la iniciativa, xapó. Que bé que m'acau Fernando Roig, de veritat. Molt bé. Perquè això és mostrar sensibilitat, ¿vale? Sensibilitat per una terra que l'ha acollit com si fos la d'ell. Per tant, xapó, Fernando Roig, xapó. I ara anem a canviar de tema. Ves preparant-te quines són les vitrines que vas a mostrar-nos, Joan Lledó. Abans anem a donar-li pas a Jesús Bro, que a veure què mos porta avui i després la teua sorpresa, d'acord? Molt bé. Vinga, anem amb Jesús Broc. Avui, en la vesprada de la Panderola, anem a obrir pas al món del cinema i del teatre, que és un dels grans oblidats en la pandèmia, perquè amb mesures de seguretat no podem anar a veure estrenes i la gent tampoc s'acosta als cinemes. Per això, jo avui estic amb un dels actors, diguem, entranyables per la seva maduresa, per els anys que porta en el món del teatre i del cinema, que és Joan Manuel Gurillo, d'ací de Castelló, conegut per aquell teatre que va tindre entre el Grau i Castelló, molt conegut també per el seu paper de la senyora Assumpció quan estava fent cosetes per a Ràdio Castelló i per a molts events, i sobretot per haver treballat amb els millors directors del panorama nacional, com el desaparegut Bigas Luna, o fa molt poc en la sèrie de televisió espanyola que va estar amb Manuel Huerga de director i representant a Fray Luis de Aliaga. La sèrie Benidorm, on faig jo de capità de barco, mai millor dit, i celebre una boda i tal. Bé, això ho acabem de penjar en A3 Player, de moment, després passarà a Antena 3. Després, per a octubre, vaig rodar amb Rodrigo Sorogoyen la sèrie Antidisturbios, que és una sèrie molt potent, molt, molt potent, en un gran equip d'actors, i bé, he fet un paper secundari i és molt interessant, de les coses més interessants que he fet últimament. Després està a punt d'estrenar-se també un documental de ficció que faig de Manuel Carceller, de la revista La Traca, bé, que el van fusellar quan van entrar els franquistes i tal, així, al 36. Bé, ahir faig de Carceller, faig el prota, també està pendent d'estrena. Després, així a Castelló, hem fet fa poc teatre a un clic, que és una proposta de l'Ajuntament de Castelló i les 7 companyies professionals de teatre de la ciutat. Li vam demanar a l'Ajuntament si col·laborava per a que fora més lleuger estos 4 mesos sense poder eixir ni de casa, ni facturar, ni fer teatre, ni fer cinema, ni fer res. Aleshores l'Ajuntament ha organitzat un cicle i jo vaig començar el dijous i estaré fins al dijous, i es diu Oniric Covid Clown, és una ficció en ambient de pallasso quotidià, personatges, i és la senyora Assumpció, i és el meu personatge de pallasso, i després faig un repàs històric sobre la meva trajectòria des de l'any 84 en el teatre, bueno, des de l'any 79. Celebrem que tingues tant de treball, Joan Manuel Gurillo, celebrem que continues en la maduresa del món teatral i del cinema, la teua pròpia, però ja per acabar, com a remat final, com a reflexió, jo voldria que ens digueres quina solució hi ha, si se preocupen les administracions veritablement o verdaderament pel teatre i pel cinema, o si cal alguna solució més efectiva per a que pugueu sobreviure als mals temps, com quasi totes les persones. Bé, esta situació de pandèmia ens ha agafat al món de l'espectacle, ens ha agafat en precari, perquè des del 2008 la veritat és que la professió, el sector artístic, empresarial, cultural, està prou fotut ja fa temps. I això ens ha acabat de rematar, no poder eixir ni facturar, ni fer un bolo, ni un rodatge. Les administracions estan algunes en més entusiasme, en més o menys possibilitats. Jo crec que sí, estan apostant per ajudar al sector cultural.
Que bé, bé, que bonico. Gràcies, Jesús Broc. I per cert, dir que este teatre a un clic, les imatges ens les cedeix la regidoria de cultura de l'Ajuntament de Castelló i a les 6 de la vespre emetrem este reportatge de Cunino Gurilo. Per cert, Joan Lledó, mon anem ara al Museu de Ciències Naturals El Carme d'Onda, perquè estàs en una família que avui ha visitat el museu en directe. Contamos un poquet. Bueno, pues yo creo que millor que ho conten ells, no? Són una família d'on venen, si coneixien el museu, si no el coneixien, i bueno, i un xiquet també que ens contarà la seva primera visita al vore. Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. El coneixeu ja al museu? Sí, de fa molts anys, de quan era xicoteta, vam vindre la casa i, bueno, estàvem per així a propet i ensenyant-lo a xiquet. Bueno, i d'on sou? De València. De València. I a este xiquet tan guapo, com li diuen? Pau. Pau, i què has vist fins ara? He vist unes coses que... ¿Te lo has agradat? Sí, sí. Me ¿Has vist molts animalets? Sí, has vist un elefant gran? I tigres també? Molt bé, i quants monos? Monos també. Monos també, molts monos, veritat? Pues, i què vos ha aparegut al museu? Ella, tu com el coneixia ja, no? Jo no parla castellà. Ah, pues parla castellà, no passa res. Està molt interessant. ¿Ya lo conocías desde hace años? Las chiquillas eran pequeñas. Ajá. Hasta 55 puede hacer. Pues muchas gracias por la vuestra opinión, por habernos pillat así infraganti. Y dir-vos que ens trobem davant d'una vitrina on el contingut d'ella són unes papallones. Unes papallones que hi són 75 caixes de papallones que va donar un senyor de Vila-real. Ahí ho podeu, bueno, no ho podreu llegir probablement, que li diuen Manuel Costa Seglar, i que tenia una gran quantitat de col·lecció de papallones i que ha volgut que donar-les al museu per tal de que estiguen així conservades, no? I aquesta és la donació que ha fet, que és la recopilació d'aquestes 75 caixes. És molt fàcil de dir, però hi ha més de 2.500 papallones diferents. Vull dir que no és que dius, no, són 75 caixes, no. Hi ha més de 2.500 papallones diferents que les ha recollit ell al llarg de tota la seva vida. I bé, doncs aquesta és la primera que us vaig oferir des d'ací. I mentre parlem d'altres coses, me desplaço a una altra vitrina, si vos pareix. Sí, perquè aquestes històries, avui utilitzem molt lo de inspiradors, però és inspirador que un home, durant tota una vida, hagi recopilat tantes varietats de papallones i que finalment hagi fet la sessió a un museu que s'encarrega de tindre-los ben presentats, ben cuidats, i mostrats al públic, el treball de tota una vida i el reconeixement de tota una societat. En quina vitrina estàs ara, Joan Lledó? Pues estic anant cap a la vitrina on estan els mamífers grans, com per exemple el tigre i el lleó. Però bueno... En quina vitrina entraríem nosaltres, Joan Lledó? En les víbores, en els reptils, en les víbores. Hola! Els dos. Ai, no. Però... Unos cardan no, la lana y otros se llevan la fama. No, yo creo que mejor estaría es en las aves exóticas. Muy bien. ¿Eh? Oh, sí. Por el colorido, por la belleza, por el plumaje, por todo eso. Mira, así trobemos la vitrina de los tigres, ¿eh? Y la leona. Así tenemos esta leona, ¿eh? No sé si enfocaré, pero bueno, esa es una leona y sus leoncitos pequeñitos, ¿eh? ¿Vale? Estos son los mamíferos carnívoros en los que tenemos. Y si voleu ya una última vitrina, porque ya sé que si el temps se estira damunt, pues anem a voler. ¿Ah? No podem veure res perquè t'acabes de quedar congelat. No. Nosotros... Joan Lledó, ixa vitrina no la podem veure. A veure si la recuperem, la vitrina, t'acabem de perdre. Ha sigut un programa molt interactiu, però
Sandra, què et pareix si, ara que no tenim el Joan Lledó, que llàstima que no puga comentar el vídeo d'Imma Molina de Quin Plaer, perquè avui, a veure si està ahí, els joves, ahí està. Joan Lledó, sí, que és que... Digues. No te'n vagis ahí, que és impossible. Claro, els és que joves, no pareix... Els joguets de Quin Plaer avui van destinats als homes. Imma Molina. Hola, què tal? Esta vesprada volia ensenyar-vos el que és la línia de Satisfyer Men. Satisfyer per a xic, ¿vale? Són una línia de masturbació molt venuda ara mateixa, molt, molt venuda, on tenim des del Satisfyer Silver, el normal, que és este, Satisfyer amb vibració i amb vibració i calor. Vos explique. El Satisfyer Silver Men és un masturbador masculí, ¿vale? Que tenim, en el que tenim un botó de pressió, però mentre l'home s'està fent la masturbació o l'està fent la seva parella, podem apretar des de textura més apretada, tipus anal, textura menys apretada, tipus vaginal, o textura més holgada, tipus boca. Se poden rentar, és un material realístic, com si fos el Love Clone, un material totalment real, i aquest material permetís que la penetració sigui molt agradable i que sigui una penetració molt diferent a la masturbació masculina amb la mà. ¿Vale? Podeu trobar-lo en la nostra tenda online, en quinplaer.es, o bé en Quin Plaer, en el carrer Sant Félix, en la tenda física. Gràcies. Ahí està, per a que sapigueu que està el Satisfyer dona i el Satisfyer home, que són els regals que més estan fent en els últims mesos des de Nadal. Ojo, ojo. Va, i última vitrina, Joan Lledó. Bueno, pues com me n'anava una miqueta lluny i havia perdut la connexió perquè estava lluny del wifi, m'he apropat més i trobem així els cangurs, l'última de les vitrines dels cangurs d'Austràlia, i també tenim així els lagartos. Un plaer haver estat avui des d'ací del museu. Més o menys ha anat tot bé, més o menys. Espera't, no te'n vagis encara. Perquè... Bueno, abans de tot, anem a parlar perquè hem rebut al llarg del programa una nota de premsa en la que ens parlen de un canvi que hi ha en la renúncia conjunta dels integrants de la unitat de rescat, dels grups de rescat aquàtic, de muntanya i de salvament. I jo no me veig, Sandra, estic a Montomajor. Sí, de muntanya. Sí, és que ells se queixen, per exemple, de que no tenen garantitzada una ràpida resposta davant d'una emergència. Ah, vale. Al no comptar tots els dies amb integrar de la unitat de guàrdia, també, per exemple, la mobilització de l'helicòpter de rescat no és clara i per això, entre altres punts, han declarat, acaben de dir, que renuncien al seu puesto de rescat, això, el conjunt dels bombers de muntanya, el Consorci Provincial. Pues anem a veure en què queda el tema, serà un dels que parlarem demà. I abans, Sandra, per favor, fica'ns al dia en les històries de Fernando Simó, que són a Montobones. Sí, a Montobones, fins a tal punt que Fernando Simó havia dit que a no ser imprescindible que la gent no viatjar entre províncies. Però, clar, no estava parlant res de països. Per això, s'han anat a Portugal a fer surf. Ahí el tenim. Després està de retornar la seua taula de surf i les xarxes socials, pues bueno, li han ficat una miqueta a caldo, però també han fet memes per a la ocasió. Per exemple, rebrotes, ¿por qué? Fernando Simón Fensur. Claro, ell també havia dit que s'esperava que ningú el reconeixera, per això han fet també este meme, com si ell fos Fernando Simón. Claro, com ara ningú coneix a Fernando Simón, ningú el coneix, pues no s'espera ni trobar-se a ningú i que ningú sapiguera que ell està ahí Fensur a Portugal. Ah, i per això les socials han esclatat. Bé, doncs pues ja sabeu, no pot haver... A veure, intenteu evitar en la medida de lo possible el ixir fora de la província, que vinguin la resta de la nostra província i així que la economia de la nostra província es menege molt més.
Sandra, gràcies. Joan Lidó, gràcies per haver fet aquest directe. Fins la setmana que ve. Meravellós, que passarà als anals de la història de Medi TV. Gràcies. També tinc que felicitar, no te'n vagis, Toni, el treball que vam fer el dissabte per la nit va ser estupendo. Una llàstima. El dicho es millor. Ara queden dos possibilitats més, però és més complicat, no és com la festa que teníem el dissabte, que si pujaves pues era tot seguit, ara n'hi ha que passar una eliminatòria que se jugarà el dijous, si passes el diumenge serà una altra final, bueno, pues és complicat tot una miqueta més i jo crec que la que va viure en persona, en el que sent l'aficionat del Castelló, que estava volcat en el seu equip, per el carrer, Sandra va tindre l'oportunitat de xafar el carrer en les connexions en directe des de les penyes. Bueno, pues la veritat és que va ser al final una autèntica llàstima i sobretot un pesar per tot l'aspecte esportiu, però també per el que representa per als sentiments de molta gent. Toni, hem ficat un extracte molt xicotet en el moment que el Castelló ficava el gol i la veritat és que se viu com en el plató en la intensitat de la mateixa manera que es va viure el penal. O sigui, la incredulitat teua i de tots els que imagine que estarien veient el partit va ser increïble. Clar, perquè són moments i bueno, el que volíem des de Medi TV sobretot és no podíem portar-los les imatges, no podíem portar-los la immediatet, però sí que es podíem portar el sentiment, no? De lo que en aquest moment passava molta gent i el pensar és que ha sigut molta gent la que ens ho ha dit i hem tingut oportunitat de seguir-nos i bueno, pues, sí, la veritat és que van passar moments molt bé perquè pensàvem que l'equip estava classificat i que anava a aconseguir l'ascens i després moments en què vam veure que la cosa de manera injusta se girava al revés per al Castelló. Pues enhorabona a tot l'equip. Gràcies. I que ara mos conteu què passa tant en el Castelló com en el Villarreal. Vale, fins ara. Ben. I anem en l'actualitat esportiva del dia, que no és poca perquè tenim el ressò de tot el que ha passat en les últimes hores. Estàvem parlant ara de la situació del Club Esportiu Castelló. Tot ha quedat un poquet endarrere ja i tot perquè estem mirant cap al pròxim rival. Ahir ja es confirmava per les diferents camins que tenien els equips per a arribar a la següent eliminatòria que el Club Esportiu Castelló jugaria davant de la penya deportiva de Santa Eulàlia d'Eivissa. I este matí s'ha formalitzat els sortes i ara sí que sabem que el partit serà dijous que ve, és a dir, el dia 23 a les 10 de la nit en la Rosaleda. De nou, un bon escenari. Esperem que puga canviar la sort per al Club Esportiu Castelló i que se puga jugar la final, que ja seria diumenge, previsiblement també a les 10 de la nit i en la Rosaleda. Anem a parlar de tot el que li va passar al Club Esportiu Castelló. D'aquest gran partit que va fer fins que va arribar aquest penal que de manera innocent va realitzar Muguruza i sobretot com està l'equip pensant en el futur pròxim, com està l'equip pensant en el que té que vindre, perquè ja mirar cap enrere no serveix de res i ara n'hi ha que mentalitzar-se que el club té que, l'equip té que superar dos eliminatòries consecutives, que no va ser fàcil, però sabíem tots que no anava a ser fàcil. Mentre en el Villarreal ahir van viure una jornada de contrastes, un contrast important. Va ser, per supost, la victòria, aquesta victòria merescuda, tenint a més com a màxim golejador de l'equip a Gerard Moreno, ha marcat 18 gols, és el màxim golejador de la Lliga espanyol, el Villarreal que acaba la Lliga 5è, que va fer 4 gols, que va fer una exhibició de futbol i que, a més, pues, va tindre el comiat de dos seus jugadors referents històricament, no? Perquè quasi des que tenim ús de raó, per un costat Santi Cazorla, un fenomen, i per l'altre Bruno Soriano, un jugador de casa, d'Artana, de la província, possiblement el jugador més important de futbol que ha donat la província de Castelló i que ahir van dir, bueno, pues fins així han arribat. En el cas de Bruno Soriano, després de 3 anys de patiment, de lesions, de càstig, penja les botes, i en el cas de Santi Cazorla, també després d'anys difícils, dius que ja no vol estar al màxim nivell, que no pot continuar fent aquest esforç al màxim nivell i donar un passet enrere en lo deportiu, no en l'econòmic, perquè ja és oficial que ha fitxat per l'equip de Qatar al Saad, l'equip on se preveia on anava, on està Xavi Hernández com a entrenador, i bueno, i se li va millorar de manera notable, així que felicitats també
per aquest motiu ha sentit a Zorla el counter corrent. També se va retirar Mariano Barbosa, que ha tingut dos etapes en el Villarreal Club de Futbol i sempre ha tingut el porter argentí un comportament professional extraordinari. L'únic que podem fer des d'ací, des de Mèdit, és donar-los les gràcies a tots tres i felicitats. Aitor Aguirre, bona vesprada. No sé si hem perdut Aitor, el tenim per ahí. A veure si... No t'escoltem, Aitor. No, no t'escoltem. No te puc escoltar. Bueno, pues anem a veure si podem recuperar el so d'Aitor Aguirre, si podem parlar en el nostre company, que a més ens va acompanyar també en aquesta retransmissió, en aquesta programació especial que realitzàvem el pas diumenge per la nit. Aitor, estàs per ahí ja? No, no puc. No puc. Anem a veure si bé ens pot solucionar aquest xicot de problema. I ja ho sabem, és que estic treballant aquests dies en aquestes mesures especials i no n'hi ha manera de contacte de moment en Aitor. El que sí que podem fer bé és recuperar les imatges del comiat de Cazorla, del comiat de Bruno, poder en ese bueno, tot el que se va viure, no? En ese vídeo que se li va fer, tot el que va passar damunt del terreny de joc, el que va tindre com a protagonisme als jugadors del Villarreal. Estem veient les imatges, estem veient a Bruno, també se va sumar a aquest homenatge el Eibar, esportivament va aguantar fins que va tindre primer lloc les entrevistes de rigor i després pues, se va complir aquest homenatge saludant els jugadors, a tots els components quan se retiraven camí del vestidor. Quina impressió, Aitor, te dice tot això? Aitor, quina impressió te dice això? No, avui no és el nostre dia, està clar que no. Només començat amb bon peu la setmana, no sé si ara podrem recuperar la connexió, Aitor. Ahir vam les imatges del president del Villarreal, Fernando Roig, que després va tindre una roda de premsa de comiat en companyia de dos jugadors, sobretot per a reconèixer el Villarreal Club de Futbol i el que han representat per al Villarreal Club de Futbol i la idea, no?, de muntar ja una galeria d'estrelles en el Villarreal. Aitor, què te va aparèixer a tu el comiat d'estos dos grans jugadors? Hola, Toni, ¿s'escucha ahora? Perfecto. Ah, vale, sería por los auriculares. Pues una despedida muy emotiva, ¿no?, de dos leyendas del Villarreal, Cazorla y Bruno, que yo creo que serán recordados durante toda la historia del Villarreal como dos tipos que hicieron historia y que llevaron al Villarreal pues a casi lo más alto, a luchar por Europa, a llegar a las semifinales de Champions y dos tipos, aparte de lo que dejan como jugadores, lo que dejan como personas, ¿no? Dos ejemplos a seguir y dos leyendas, dos míticos jugadores ya del Villarreal, Cazorla y Bruno, internacionales ambos. Y poco más que añadir, la gente que los ha visto ya saben lo buenos que han sido y lo que han dejado, el legado que dejan en Villarreal. Ah, y dicen un buit importante, anem a veure quin és el plantejament de futur per a reemplaçar a dos jugadors tan importants dins i fora del terreny de joc. Sí, sobre todo ahora Cazorla, porque Bruno sí que es verdad que llevaba 3 años sin estar y esa marcha futbolísticamente creo que no le hace tanto daño al Villarreal. Pero la de Cazorla, estando a este nivel, viendo ayer cómo jugó contra el Eibar, que dio una exhibición, y es que era el mejor de los 22, pues esa baja de Cazorla yo creo que futbolísticamente sí que se va a notar mucho más que la de Bruno. El partido va a tener el desarrollamiento esperado, un buen partido, aún va a brillar Cazorla, aún va a estar a un buen nivel Bruno, aún va a marcar a una Emery, en el que te asignas un acuerdo, una especie de contrato, pero también t'he signat un contracte un any més en el Villarreal Club de Futbol Javi Calleja i, segons va conèixer o va conèixer el mateix Javi Calleja en el dia d'ahir, avui o esta vesprada està prevista que hi hagi una reunió per a saber ja de manera definitiva qui és l'entrenador. Imagina que el primer que ho tindrà que saber serà el mateix Javi Calleja, no? Sí, sí, evidentemente. Todo hace indicar que va a ser destituido por Unai Emery, pero hasta que no sea oficial todo puede pasar y se vio ayer en el partido, ¿no? La imagen con Anguissa fue muy significativa, un abrazo donde se acercaron varios jugadores del Villarreal como agradeciendo al técnico y mostrando el cariño y la piña que había entre plantilla y entrenador, que es lo que se ha demostrado finalmente.
Sí, bueno, se van veure gestos, no?, que s'estan veient en les últimes hores i que en el món del futbol no se poden ocultar com aquesta foto, no?, de Anguissa després de marcar el gol, anar a abraçar l'entrenador Javi Calleja, que ha fet finalment una extraordinària temporada, que venia abans del confinament d'un moment molt difícil, 3 partits consecutius perduts, alguns d'ells molt raros, de l'eliminació del partit de Copa davant del Deportivo Alavés, venia d'un moment molt complicat, però que s'ha revertit afortunadament, i en aquestes circumstàncies especials, la situació per al Villarreal sent cinquè i convertir-se un any més en un dels habituals d'Europa. Anem a escoltar a Javi Calleja en les manifestacions al voltant del partit i de lo poquet que volia parlar del seu futur. El resultado y estar ahí arriba y quedar quintos es porque la temporada ha sido muy buena, ha sido completa. Hemos creído siempre, nosotros sí que hemos creído siempre y nos vamos con muchísima alegría, felices, muy felices por tener esa quinta plaza, el objetivo cumplido, el juego desarrollado y el orgullo de que los jugadores de principio a fin han dado la cara y hemos conseguido pues estar otro año más en Europa. Mi futuro, no sé, tú sabrás, no sé. Bueno, pues no se pronunciaba el entrenador del Villarreal, repetim, a hores d'ara estem esperant conèixer si n'hi ha alguna decisió presa al respecte de Javi Calleja. Ell té contracte, Unai Emery té un precontracte, la decisió la té que prendre el Consell d'Administració. Lo difícil, el complicat en aquests moments és prendre decisions. El que està clar és que Javi Calleja finalment s'ha marcat una recta final de campionat extraordinària i ahir ha deixat l'equip cinquè, que no és una papereta gens fàcil a aquestes alçades. Estarem pendents de qualsevol tipus d'informació al voltant del Villarreal Club de Futbol, estarem pendents de les notícies dels pròxims dies i estarem pendents ja de quan es comença el treball, la pretemporada, les entrades, les eixides, ho analitzarem aquests dies perquè n'hi ha moltes qüestions de les que parlar. Però no hi ha cap dubte que un dels temes centrals de l'actualitat del cap de setmana ha estat la promoció d'ascens del Club Esportiu Castelló a segona divisió A. Van viure una promoció espectacular, jo crec que fins al minut 84 del Club Esportiu Castelló davant del Logroñés, mereixedor de la classificació, però que se'n va anar tot un poc a baix a conseqüència d'un penal que no se tenia que haver realitzat. Innocent, anem a dir així, un penal innocent. A partir d'ahir, l'equip va notar massa l'empat, no va ser refer-se, no va ser jugar en superioritat numèrica, i si alguna cosa li faltava va ser la mala sort, perquè al final la tanda de penals es tindrà molt mala sort. I no és normal que un equip falli 3 penals com va errar el Club Esportiu Castelló, i a més en alguns jugadors que són especialistes i bons llançadors. La sort li tocava sí o sí davant de la penya deportiva de Santa Eulàlia, d'Eivissa. El partit també s'ha conegut que finalment serà el dijous a les 10 de la nit i també serà a la Rosaleda. Ahí tenim les imatges d'este matí en el sorteig, on ha estat Castells com a representant del Club Esportiu Castelló. Què te diu el sorteig? És un quart. Te tenia que tocar en principi, si tot anava en normalitat, un quart, no? Sí, por una parte, el sorteo creo que bueno, es un rival a priori más asequible que otros que hay. Ha quedado cuarto en el grupo 1 con 45 puntos. Es decir, no ha tenido una muy buena puntuación. Por ejemplo, el Atlético Madrid B, que ha quedado tercero, le sacaba 8 puntos y el Ibiza, que está ya eliminado, le sacaba 11. Es decir, se ha clasificado, pero ha sufrido bastante. Y lo malo es que es un equipo que no tiene ninguna presión y que llega muy lanzado tras vencer al Marbella, siendo no favorito, intentará dar la sorpresa otra vez. Pero yo creo que el Castellón puede vencer y creo que puede ser superior. El que está claro es que tienes que saber que no te pueden pillar, porque este equipo ve de donar la sorpresa davant del Marbella, que a més ha realitzat el play-off en la seva terra i, bueno, d'alguna manera això tot era el funcionament més viable per a ells per a poder jugar en la promoció en la seva terra i, bueno, va anar la penya i el va tombar, i a més de manera merescuda. Sí, sí. És la primera gran sorpresa d'aquesta promoció. Un 2-0 contundente, que es un serio aviso para que el Castellón no se fíe ni un pelo y le tenga el máximo respeto, porque aunque la temporada regular diga algo, han pasado 4 meses y los equipos llegan en otro estado
y en el aspecto mental sí que es verdad que la peña llega mejor, eso es evidente. Por eso Castellón va a tener que estar muy, muy enchufado desde el principio y para intentar conseguir ganar y si es posible que no se llegue a la prórroga. Si se puede ganar el partido, mejor. Sí, pero prorrogues no. I penals tampoc. Pensar que va estar molt contundent Òscar Cano, va dir el diumenge que ve, a aquestes hores, sí, tindran vostès així sentat a un entrenador que haurà aconseguit l'ascens en el seu equip. M'agrada aquesta mentalitat i ojalà se puga complir. Però en el màxim respecte a un rival que a priori és inferior, però que ja ve de donar una sorpresa, i el que apuntava Aitor, que és molt important, el Club Esportiu Castelló, i és bo, no? També jo crec que això és qüestió de clubs importants, va jugar i està jugant en moltíssima pressió, com correspon, i clar, el Santa Eulàlia, poqueta pressió, tot el que faci serà ben vist per part del Santa Eulàlia, clar. Sí, evidentemente, ellos ya clasificándose para la segunda ronda, ha sido un tremendo éxito, nadie se lo esperaba allí, y ahora pues a intentar hacer la épica y meterse en la gran final. Por eso la importancia de estar mentalizados, de preparar bien el partido y sobre todo olvidarse ya de lo que ha pasado, pensar en que quedan dos partidos, que estás en semifinales y que lo tienes a dos pasitos. Així és, pensar que avui estem d'aniversari en el Club Esportiu Castelló, se complixen 98 anys de la seva fundació, estem cada vegada més proper d'aquest centenari que desitgem, volem, puga estar ja instal·lat l'equip blanc i negre en el futbol professional. A dos partits, primer davant de la penya deportiva Santa Eulàlia d'Ibiza, quart classificat del seu grup. El partit serà dijous a les 10 de la nit i se repetirà l'escenari. La Rosaleda, millor escenari impossible. Un avantatge. Els jugadors del Club Esportiu Castelló ja han jugat en aquest escenari i ja saben el que és jugar en aquest escenari. Alguna cosa més, Aitor, del voltant del Club Esportiu Castelló abans de tancar? Nada, levantar el ánimo a los orelluts, que están un poco decepcionados, y a pensar ya en la próxima y a ver si el domingo, como dice Óscar Cano, se puede celebrar en toda la ciudad el ascenso. Gràcies, Aitor, com sempre, moltes gràcies. I moltes gràcies a tots vostès. Demà tornarem, com sempre, dins de la Panderola, en l'última hora esportiva, en l'última hora de l'esport, així, a la província de Castelló. Que tinguin una molt bona vesprada. Adéu.